Alguns no han de desaparèixer, d'altres la Diputació ha de desaparèixer. Però mentre no desapareix, preguntem-nos què podem fer nosaltres. Suprimim el presidencialisme, suprimim el protocol, suprimim les tasques de representació, suprimim les edicions de llibres, suprimim els premis. Tot això es pot retallar. I convertim la Diputació en una reunió enraonada de gent que està en els seus municipis, que té ganes de servir els seus ciutadans i que segur que troba uns criteris de distribució que es poden aplicar. I això i prou. Això i prou. És a dir, que no sigui que de l'àmbit supramunicipal, Diputació, Consells Comarcals, ens facin la política que s'ha de fer des dels ajuntaments, que és on es veu els ciutadans cara a cara. El que no hauria de ser el tren d'alta velocitat és una manera de convertir Girona en una ciutat dormitori de Barcelona per a algunes persones que s'ho poguessin plantejar. És a dir, Girona ha de continuar sent una capital amb tota la potència, amb tota la personalitat, de cap manera un lloc on si viu molt bé i si va molt ràpid també s'hi pot anar a dormir i passar el cap de setmana i prou. Això és el que no hauria de ser. I tampoc no hauria de ser una manera de perdre talent. Però sí que sabem que el resultat que tinguem pot ser molt decisiu a Girona, això ho sabem. És a dir, és un moment que tothom veu venir un canvi i sap que en aquest canvi Esquerra hi té un paper. Per tant, nosaltres treballem perquè aquest paper no sigui igualit, que puguem tenir un paper fort en la decisió de com han d'anar les coses, perquè també volem tenir un paper fort en el govern posterior. Sí que em veig alcaldessa de Girona. Em veig alcaldessa de Girona perquè l'actitud que tinc amb la ciutat és la correcta. I em sap greu dir-ho així tan contundentment, però jo crec que Girona necessita una alcaldessa que només estigui per Girona. I jo només estic per Girona. És a dir, he dit que no assumiria cap altre càrrec, ni el tinc ni el vull, no tinc cap altre lligam, cap altra restricció i per tant Girona ha de poder tenir una alcaldessa, un alcalde que estigui en aquesta situació, que no estigui pendent de quins ascensos o de quines altres responsabilitats li donen. Que ara això sigui possible, vaja, jo continuo treballant i ja es veurà, però crec que el perfil que s'hauria de demanar per ser alcaldessa de Girona jo el tinc, d'altres no l'han volgut tenir.